L'oficina del síndic de Greuges serà el proper dilluns 9 de setembre a Can Jong, a Granollers. Membres de l'equip del síndic atendran a totes aquelles persones que vulguin fer consultes o presentar queixes contra les administracions, les empreses que presten serveis d'interès general, com la llum, l'aigua o el gas. Per demanar visita cal concertar-la prèviament trucant al telèfon 900 124 124 o enviant un missatge per correu electrònic a síndic@síndic.cat. There it is.